Hola, aquest és el meu vídeo d'agraïment per Miquel Botella Armengou. Vull agrair personalment que hagis participat en la reedició de Morbo, que hagis fet la teva aportació per fer realitat que aquest llibre que estava esgotat es reedités, i vull que sàpigues que molt aviat, en una setmaneta, el llibre estarà editat per Cossetània, l'editorial Cossetània, i ho celebrarem el dia 17 de desembre al Gran Hotel Princesa Sofia de Barcelona. Serà al voltant de les 7 i t'espero per poder brindar i poder celebrar junts que aquest projecte l'hem fet entre tots. I a més volia dedicar-te un poema. Es diu Després de sopar. Després de sopar hem baixat l'escala de cargol i sense fer soroll ens hem amagat a sota. Volia comprovar si és veritat que la salsa de tomàquet donaria bon gust al sospir que t'havia de treure de l'ànima. Moltes gràcies, Miquel, i una abraçada ben forta. Adeu.